Bueno. No sé. Ai, tio, ara m'he... Ah, clar. Això és que sigui més obert i que tinguis una mica més de ganxo, per dir-ho d'alguna manera. Però la persona és la que és i físicament també ets com és i l'alcohol et canvia. Si ets guapo, seràs guapo, borratxo o no borratxo. I després, si no ets... Pero la labia, Ana, es la labia que tienes cuando... Que làbia. El que fa l'alcohol és que et desinhibeix, no? I tota aquesta vergonya que tu tenies doncs desapareix. Potser no t'aproves a una tia si estàs sense beure o si has begut. Vas parlant més i crec que d'aquesta forma tots els dubtes, les inquietuds que tindries abans de llançar-te a una persona, no? Doncs jo crec que desapareixen, llavors vas ja directament no sé, és més directe, és més directe. Sí, bueno, però si un tio se t'apropa i et diu que bona que estàs, perquè està superbegut. Veus com va, o sigui, si tu no vas igual, clar, penses, com m'està parlant aquest pobre nano, jo què li dic? Però potser fa més el ridícul que no és tan normal i és tan bé. Però a l'hora de tenir la conversa o a l'hora que ve a ser l'hora important, aleshores allà sí que patines una mica més. Si jo vull trobar una persona que sigui interessant, no m'agradaria que begués. No, jo no crec que lliguis més quan veus, perquè segurament acabis fent el ridícul i et posis en evidència davant d'aquella persona. Hi ha coses que quan ja estàs una mica, quan ja has begut una mica, no les faries si no haguessis begut. I potser al principi podries arribar a lligar més, però també pot ser que facis coses que no els agradin a les noies. A vegades fan el pen alguns, perquè es cauen pel terra, fan com si diguéssim el notes, perquè la gent es fixi en ells i a les festes, doncs, a vegades no cal. No, a mi les noies que van borratxes, sincerament, em fan una mica de pena. Però no només les noies, sinó la gent en general. Perquè la veus arrastrant-se pel terra o així, i la imatge que et dona no és molt de... De persona. Tenen mal aspecte, és a dir, van borratxos i no... Jo prefereixo que estigui borratxos. No estigui borratxo, sí que estigui normal. Si has de lligar, prefereixo algú que estigui normal que begut. Jo crec que els borratxos no agraden. Vale. Ajuntament de Sant Cugat.